Nosaltres insistim molt en la línia de la proximitat de l'alcalde, del candidat que escolta, de la persona propera al ciutadà que resol els seus problemes. I per nosaltres no és només una no volem establir només la diferència en el model, en el que farem, sinó, i com ja heu pogut seguir en tota la campanya, en el com ho farem, no? En la manera de fer política diferent respecte als que ens han governat durant aquests 32 anys. I un altre element clau continua sent, lògicament, el del canvi. És un element clau, un element que ja des del mes de gener, que vam iniciar la primera fase, continuarà. 32 anys de govern del PSC, i més creiem en un moment en què hi ha una gran demanda per part de la ciutadania de canviar la ciutat. Totes les enquestes que han anat apareixent a diferents mitjans de comunicacions situen la voluntat del canvi entre un 60 i un 70%. Que és una campanya en positiu, una campanya explicant clar que aquesta ciutat de Barcelona necessita un canvi. Portem 32 anys amb aquesta història. Crec que allò que el president Pujol diria ara toca el canvi. Un canvi no un canvi quan se vulga, sinó un canvi en positiu. I jo crec que en les fotos, en la imatge, a les explicacions que donem, queda molt clar quin tipus de canvi volem. Aquest canvi en positiu, un canvi que faci de que cuidem de les persones. L'Ajuntament no té sentit si no és per donar resposta a la necessitat de la gent. Les persones seran el centre de la nostra campanya i per això, a més, aquest tu i tries, no? O tu tries, però sobretot tu i tries, referint-se a les persones. Nosaltres volem col·laborar, tenir una estreta col·laboració amb les persones. I intentarem fer, malgrat les dificultats que jo crec que ens donaran, pues ser una campanya que parli de Barcelona. Hi ha gent que no vol parlar de Barcelona, nosaltres volem parlar de Barcelona, no? Per tant, farem una campanya pues basant-nos en què han passat aquests 4 anys a Barcelona, com ha evolucionat Barcelona aquests 4 anys, què ha fet aquest Ajuntament aquests 4 anys, quins desgavells hi han hagut en aquest Ajuntament aquests 4 anys i què hem de fer en el futur. Sobretot això, què hem de fer nosaltres en el futur.